Sí, és veritat. Com potser ja us haurà arribat, finalment faig el pas. He decidit presentar-me a les eleccions a l'alcaldia de Barcelona. Molta gent m'ho ha demanat en els darrers mesos i ho he meditat a consciència. Per ells, per la ciutat, assumeixo aquesta responsabilitat i ho donaré tot per fer-ho possible. Això no va de cicles ni d'uns contra els altres. Això va de nosaltres, de la nostra ciutat, de la nostra manera de viure. Hem de recuperar l'orgull i el lideratge per a tenir un projecte de ciutat que tant aquí com a fora generi respecte i generi admiració. Per Barcelona, per tota la seva gent, us convido a guanyar. Som-hi!